que defenses aquest club, tu que saltes a la pista... Benvinguts i benvingudes a Gent de Bàsquet, el programa de Girona FM on parlem només del bàsquet Girona. Mitja hora de bàsquet, mitja hora per analitzar en detall amb arguments l'actualitat del bàsquet Girona. Explicarem la segona victòria de la temporada contra el Surne Bilbao Bàsquet per 194, analitzarem el pròxim rival, el Gran Canària de Jakalakovic, i finalitzarem amb el moment clutch amb les vostres preguntes. Ho faré acompanyat amb el periodista i entrenador de bàsquet Andreu Coll. Benvingut a Gent de Bàsquet, Andreu. Què tal, Jan? Bona tarda. Moltes gràcies per la invitació. Soc Jan Torrent, comencem aquesta mitja hora del bàsquet Girona. Salt inicial. Segona victòria de la temporada. Quina suada, quins nervis, quin patir. El bàsquet Girona va superar el Bilbao a la pròrroga. Va guanyar per ímpetu, per ganes. Els jugadors estaven farts de perdre. Aquesta és la sensació que vaig tenir en els últims 5 minuts del primer quart. El joc no fluïa, però Sibander tapava amb la manta tots els forats de l'equip. Normalment aquesta manta no és suficientment gran per tapar totes les carències, però el diumenge ho va fer. D'una manera molt fina i continuava havent-hi petits forats, però va parar l'embranzida que suposava el Bilbao. El joc ofensiu continua sent molt pobre, individualitats de Durham, Sibander i Iroegbu, més les continuacions de James Nagy, l'únic interior que suma punts. Això sí, no de manera autònoma. La setmana es comença amb una altra cara després de guanyar a un equip que ha demostrat ser competitiu amb tots els rivals. Ara s'ha de millorar l'atac i ja tindrem el bàsquet Girona, que més o menys podem preveure. Diumenge al migdia, una nova prova abans de l'aturada de les seleccions contra el Gran Canària. Bones de nou, Andreu. Primer de tot, com estàs? Molt bé, molt bé. Ha arribat el fred a Girona de cop, però... Sí, totalment d'acord, M'agradaria que per començar es poguessis fer una petita crònica del partit. Sí, bueno, és el que dius, Jo crec que hi havia molt de que els jugadors estaven farts de guanyar i molt de que la victòria es va tirar una mica més per cor i per ganes que no pas per cap en molts moments. Llavors, bueno, sí que hi ha moltes coses molt positives, òbviament, sempre que guanyes s'han de treure coses molt positives, però sí que un cop més la victòria deixa molt clares on estan els punts de millora. Per mi, el més positiu és la capacitat de l'equip de, tot i no estar còmode en el partit, tot i no fluir a nivell ofensiu, no deixar-se anar, seguir creient, portar el partit a la pròrroga i treure'l, que les victòries a casa a l'ACB sempre són vitals. Abans de parlar de números, jugadors, estadístiques, anem a parlar d'una mica de tàctica. Jo estic preocupat amb la defensa del bloqueig directe. Sí. Jo comparteixo la preocupació i crec que sobretot va una mica lligat segurament en parlarem del tema James Nagy, no? Vull dir que havia de ser el perfil sobre el qual rotava tota la defensa del bloqueig directe i jo crec que, bueno, sobretot en part també perquè és un jugador jove i se li ha de donar temps, però està una mica lluny encara de ser sòlid durant molts minuts i ser regular durant molts minuts per ser una mica aquesta figura que espanta els rivals a prop de l'aro i que fa canviar tiros i que fa canviar direccions dels jugadors. Sí, estic d'acord amb James Nagy i jo crec que això ho havíem de tenir tots clars amb l'arribada de Nagy a Fontejau. Però, per exemple, Francisco Cafaro és el pivot que comença els partits i té el mateix problema. Vull dir, es queden en terra de ningú, no van al petit, no es van amb el seu... El jugador en pilota del rival sempre pot escollir. Jo crec que, ja et dic, jo crec que Cafaro no sé si és un jugador que està preparat o que té les capacitats per plantejar aquesta defensa de protegir l'aro, però ara mateix s'ha vist obligat a fer-ho en molts minuts, en part perquè la lesió de Nagy s'ha allargat, i jo crec que són 35 minuts de Nagy i 10 de Cafaro aquest diumenge. És una tònica que es anirà veient. Jo crec que l'estructura defensiva, ja et dic, repeteixo, crec que anava molt lligada a tot el que podia portar James Nagy, i si està bé i va millorant, que és una cosa que ha d'anar passant, per mi, no sé si és una cosa que li podem exigir a Cafaro que estigui bé en aquestes facetes del bloqueig directe. El que sí que anirà passant és que els minuts s'aniran repartint de manera diferent més cap a l'interior, l'ex del Barça. Ara sí, anem a parlar d'un jugador que ha fet una passa endavant molt i molt gran. Mira, Nike Sibander. La seva mitjana ara mateix són 9,6 punts, 4 rebots i una assistència per 11,4 de valoració. Et dono l'estadística dels últims 3. 17 punts, 67% en tirs de 2, 50% en tirs de 3, ull amb aquesta dada, i 5,6 captures.
que segurament és el jugador, no ho he comprovat, però veient els números, és el jugador que deu agafar més rebots del bàsquet Girona. Jo crec... Tu ens vas avisar d'això, eh? Tu avisaves que Naixi Bandés, en els equips d'on venia, era un jugador que a camp obert era molt perillós i que necessitava deixar-li anar a la corretja una mica, i jo crec que ha estat, dintre de lo negatiu que han sigut les baixes de Juan i Marcos i Sergi Martínez, jo crec que ha estat el més positiu que li ha passat a Bàsquet Girona, i és que ha trobat en quin context és més positiu o més rendible un jugador com Naixi Bandé. Per mi és la gran notícia i espero que Fotis Katsikaris i el seu staff sigui capaç de mantenir aquest context que li permeten ara, d'això que dius tu moltes vegades, de corretja suelta, que pugui atacar a camp obert, que tingui molta llibertat, quan tornin Juan i Marcos i Sergi Martínez. Però no l'estem pas veient córrer, Jo crec que són més les ganes que ha tingut el propi jugador de ser una mica un líder que no estava tenint l'equip. Sí, sensació que l'equip no l'acompanya del tot. Més que això, és que està intentant sobreposar-se a les dificultats que tenen ofensives i està intentant jugar d'una manera que no és la seva pròpia natural, però que de certa manera li està sortint bé. Va molt al rebot ofensiu, ajuda també moltíssim al defensiu. No s'ho pensa tant quan té la pilota a les mans. Abans jo crec que abusava massa del bot. Ara ja no, ja és més directe o simplement llença. Vull dir, no l'estic veient com imaginava que jugaria aquí a Girona, però sí que està sent una mica un líder que per mi és inesperat. Sí. I, bueno, passa una mica també el fet de que ara mateix, per mi, el rol ofensiu, ho has dit al principi, està a les mans de 3 jugadors, i ell intenta, suposo Naixi Bandé intenta, dintre del context tàctic, que és aquest alt volum de bloqueig directe, perquè és un volum altíssim de bloqueig directe, intenta trobar el seu lloc. Jo crec que si es manté una mica aquesta tendència, sí que el veurem amb més llibertat a l'hora de ficar la bola a terra, a camp obert, en transicions ràpides, perquè jo crec que era una cosa que havia d'anar per passes. Havia de trobar una mica el seu lloc, després de trobar el seu lloc anar guanyant confiança, i ara que ja la té, intentar una mica que l'equip es vagi adaptant a ell també, perquè és un jugador que ha de ser diferencial a nivell ofensiu i ha de ser referent per Bàsquet Girona. Tinc un altre jugador que, per classe, hauria de ser diferencial en aquest Bàsquet Girona. William Howard, l'últim en arribar a Fontejau. Bé, jo crec que amb el primer partit ha quedat clar que té molts de punts a les mans, que té molt clar com pot anotar. Ja va agafar 2 o 3 accions que va trencar el seu jugador, va jugar al reject, no va jugar al bloqueig directe, se'n va anar cap a dins, va anotar un triple molt important també als minuts finals. Bé, és un jugador que si físicament està bé, jo el vaig veure tou en defensa, pot aportar molt, Molt. Jo, sobretot això que dius tu, li falta una mica físicament, és normal. Sí. També és un jugador que les lesions l'han castigat. Però sobretot té molts punts, però crec que és un perfil una mica diferent en el sentit de és capaç de trobar-los no tant des del talent individual, que en té i molt, però si no té una comprensió del que passa a pista, amb això que has dit tu, amb aquestes situacions de bloqueig directe, doncs diferent al perfil que són els altres 3, que són un perfil més de talent, més de bot, més de... I això estic molt d'acord amb tu perquè és una que falta també. Sí. I sobretot faltava un perfil així, i quan el puguis acompanyar de, no sé si amb el que hi ha dintre la plantilla o en el mercat, amb algú a la línia exterior que sigui capaç d'anotar a peus parats de manera sòlida des de línia de 3, l'esquema ofensiu de Girona es perfila bastant i a mi em sembla bastant complet. Llavors, jo comparteixo bastant amb tu que el fitxatge de Howard és un fitxatge que a llarg plaç pot donar bastant, i sobretot quan tornin els altres 2 jugadors com són Juan i Marcos i Sergi Martínez, encara tindrà més valor, tindrà més importància, tindrà més pes ofensiu. Com d'important és el rebot en els teus equips? Molt, molt. Jo crec que amb tots, i és una cosa que Girona té molt físic, i pot manar els 2 aros en aquest aspecte, i la veritat és que és algo important. Sí, sorprèn, O sigui, a la pretemporada una cosa de que el bàsquet Girona semblava que estava una passa per davant dels altres equips era un tema físic, i és sobtant perquè el rebot al final és estar concentrat, anar-hi, però fer la feina, és a dir, no anar a buscar la pilota com fan els nens petits, reduint-ho tot molt a l'absurd, Però clar, 23, és que em vaig quedar amb aquesta dada, 23 rebots contra el Joventut, i ara 45 i 14 d'ofensius. Sí. La veritat és que això, més enllà de les segones oportunitats que té molta repercussió, sobretot en com passes a defensar després. Segurament ara
El Girona jo crec que és molt conscient que té molts problemes en la transició ofensiva i en els primers segons de possessió, i una manera de intentar que això no passi tantes vegades és carregar el rebot ofensiu, i jo crec que la idea està una mica aquí, que ha de ser una consigna, i és una consigna. El rebot ofensiu, el Girona té molts perfils per carregar-lo i molts perfils perquè sigui algo que et doni moltes segones oportunitats i que et protegeixi defensivament els primers segons. Passem a comentar jugadors destacats del partit. Pel Bilbao jo crec que només hi ha un nom, que és Iliasson. 24 punts, 9 de 9 en tirs de camp, 6 de 6 en tirs lliures, 7 rebots, em van semblar pocs, i 33 de valoració. Sí, jo crec que això també posa en relleu una mica que encara James Nagy necessita encara temps, necessita comprendre, necessita entendre, perquè jo crec que en moltes situacions no pot ser que un jugador com Iliasson anoti tantes situacions, i sobretot el que has dit tu, és que un 100% en tirs de camp en un interior és que realment en moltes estones ha jugat força còmode, perquè són jugadors molt desgastats físicament i que siguin capaços de no fallar ni un tiro vol dir que poder no estan tot lo exigits que haurien d'estar exigits a nivell ofensiu. Jugadors del bàsquet Girona, només n'he volgut destacar un, perquè ja n'hem parlat d'altres en la primera part. El Jami Durham, 22 punts, 1 de 7 en triples, però va anotar el que havia de notar, 11 de 11 en tirs lliures, s'ha de tenir en valor aquesta dada, 4 assistències per 22 de valoració. Jo crec que és un líder, jo crec que des del primer minut l'hem vist tots reunir els jugadors a pista, però bé, ho ha de demostrar quan la pilota crema. Sí, tu ho has dit, Per mi, el que millor tenia era aquest llenguatge corporal, aquest lideratge, però sobretot ara no era gens fàcil. Diumenge, tal com es va posar el partit, ser capaç de carregar-se l'equip a l'esquena, assumir, malgrat portar un 0 de 6 en tirs de 3, 0 de 5, anotar el triple que tocava. És un líder, i jo crec que la dada que més destacaria d'ell és aquesta capacitat de donar 4 assistències, perquè no és alguna cosa que ell ho tingui, vull dir, en les seves temporades passades no destacava per la capacitat de passar, per la capacitat de generar. Jo crec que aquest any Bàsquet Girona sí que ho necessitarà, i que sigui capaç de tot aquest volum d'amassar pilota, de botar, sigui capaç de, en algunes situacions, traslladar-ho o convertir-ho en assistència i tirs alliberats pels companys. Jo crec que és el pas endavant que ha de fer com a jugador per complir amb el que li demana, jo crec, l'estaf tècnic i amb aquest rol de líder que ha de tenir aquest any. Per acabar d'explicar la setmana del bàsquet Girona, fa uns minuts el club ha emès un comunicat en què ha explicat que Maxi Filerup ja ha tornat als entrenaments amb l'equip, perquè Maxi Filerup, el jugador argentí, només va jugar 2 minuts a causa d'una petita lesió, d'unes molèsties que el van impedir sortir a pista més minuts, i Yves Pons, en un xoc amb Marvin Jones, es va fer mal al turmell, i de moment el jugador francès és dubte, tot i que s'és positiu amb la seva tornada a pista abans de l'aturada. Sí, jo crec que el tema d'Yves Pons a mi em preocupava menys que el de Maxi Filerup, perquè sense Maxi, amb el tema de lesions, la rotació exterior es quedava molt curta, i jo espero que després de com va acabar el partit puguem igualar una mica la rotació al 4 amb Susinskas, que és un jugador que poder no està tinguent tot l'encert que ens té acostumats en el tir exterior, va acabar molt bé la pròrroga, i esperem que quan normalitzi, perquè recordem que és un jugador que, em comentaves tu fa poc, que l'any passat va acabar al voltant del 50% en el tir exterior, quan normalitzi aquests percentatges, jo crec que la rotació amb Yves Pons s'hauria de regular una mica. Yves Pons és molt important, però aquest pas endavant de Susinskas per mi farà que perdi una mica més de pes i tingui més minuts a pista Susinskas. Continuem escoltant a Guillem Tresserras, el nostre company de Girona FM, que va poder parlar amb Guillem Ferrando en acabar el partit. Guillem, importantíssima victòria aquesta setmana. Sí, per supost. Jo crec que la necessitàvem ja per agafar confiança a l'equip, que en molts partits ens ha faltat confiança i això ens ha perjudicat molt, i jo crec que aquesta victòria ens ajudarà a agafar confiança i afrontar els pròxims partits. Heu estat 40 minuts a sota el marcador, però avui heu seguit creient, nosaltres ho hem parlat de la retransmissió, hi ha hagut constància en el joc. Sí, estàvem ahí que ens acostàvem, però no acabem de rematar, i ens hem ficat per davant, jo crec que amb el triple de Sursi. Abans no hem pogut, però jo crec que l'afició ens ha ajudat a continuar, a agafar l'equip, allà al partit, i ahí hem estat.
Què creus que ha sigut aquesta setmana? Què heu pensat de dir, ostres, l'hem de treure sí o sí aquest partit, avui l'heu estat tot el rato sota, però jo crec que heu tingut aquesta mentalitat diferent a diferència de la penya, per exemple, la setmana passada. Sí, bueno, jo crec que ens ha ajudat el parlar entre nosaltres, estar més units. Avui crec que hem jugat molt millor, hem compartit molt més la pilota i això ens ha ajudat a fer moltes més canastes. I amb el teu rol, avui has jugat altra vegada a la teva posició de base, cada cop sentit-te més còmode també a la Lliga. Et sents important ara mateix a l'equip? Sí, per supost. Sí, des del primer moment, quan es va lesionar ja Juani, al Poti em va mostrar molta confiança i els meus companys també confien molt en mi i això em va ser molt important i això estic intentant, tornar la confiança que m'han donat i a poc, en els minuts, agafar més confiança. Gràcies, Guillem. Felicitats per la victòria. Gràcies. Escoltàvem el jove base de Valencià, Guillem Ferrando, el qual explicava que els hi faltava confiança i que necessitàvem aquesta victòria per seguir creient en ells mateixos. Jo em quedo en que ho van intentar i no ho van deixar intentar, perquè fa unes setmanes enrere això semblava impossible. Sí. I això t'ho dona també una mica el caràcter aquest dels jugadors que parlàvem ara, si van de Durham, sobretot l'empenta de Fontejau, però això ha de ser el més positiu, perquè jo crec que no hem de perdre de perspectiva, no hem de perdre de vista que al final ja hi ha forces equips, ara només Granada té una victòria menys, però jo crec que hi ha força gent de la part de baix, Granada, poder Corunya, que ara té una dinàmica menys bona, que ja voldrien estar en la dinàmica que està Girona. No tant de joc, però sí de resultats. Cada victòria compta i molt, i a vegades no és tant un tema de joc, que ja tindràs temps d'arreglar-ho, que la Lliga és molt llarga, sinó treure els partits que has de treure a casa, i jo crec que el que ha dit ell, després d'estar 40 minuts a sota, ser capaç de treure a la pròrroga, se li ha de donar el valor que toca, malgrat que després, el dilluns, es posa sobre la taula que ofensivament no estem tot el bé que hem d'estar, però ja és una victòria més, ja no estàs cué. Crec que, si no m'equivoco, estàs fora del descens i que empatat amb Breo estàs al descens. Estàs al descens, empatat amb el Breogán, però bé, a la derrota del Barça ens ha deixat una altra vegada. Sí. Però això que comentem. Continuem amb l'escouting del rival. Scouting del rival. El Bilbao era un rival molt difícil, però el d'aquesta setmana ho és més. El Gran Canària, entrenat per Jaka Lakovic, sap molt bé a què juga. Són un gran equip defensiu. La sisena millor defensa segons les estadístiques avançades. Però jo el vull destacar per l'equilibri que han trobat entre el joc coral i les individualitats. Han tingut partits molt bons en què han trobat fàcilment l'Alba alliberat i d'altres que han utilitzat els jugadors amb més desequilibri per anotar. Joe Thomason i Caleb Holmesley són els exemples més clars. Nico Brusino ajuda en l'apartat anotador, però aquesta temporada està més centrat en ajudar en altres aspectes del joc. Això segons declaracions seves. Té una mitjana de gairebé 10 punts per partit, perquè ens col·loquem una mica en situació. Tenen dos bases que són Aigua i Oli, el Bicí i Carlos Alocen. La pausa i la defensa contra el ritme i el showtime. El bàsquet Girona haurà de fer moltes coses bé per vèncer el Gran Canària, però ull, la temporada passada ja ho van aconseguir. Per què no una vegada més? Andreu, què t'està semblant aquest Gran Canària? Jo crec que... No sé si allà estan contents del tot amb el que està passant, perquè ja no sé si és la segona o tercera temporada de Lakovic allà, i les sensacions que transmeten cada any són una mica semblants, no? Vull dir que són un equip que a la Lliga, a l'ACB, sempre guanyen els equips que han de guanyar, i de manera solvent, de manera sòlida, però sempre els hi falta una mica per fer aquest passet que se li podria exigir per perfil de plantilla, per perfil d'entrenador i per projecte que ja porta uns anys amb una solidesa suficient com per assolir i assentar unes bases. De totes maneres, crec que per perfil físic de la plantilla la feina de Bàsquet Girona haurà de ser, si no perfecta, molt excel·lent per intentar treure alguna cosa de les illes. Estic d'acord, estic d'acord amb el que expliques del Gran Canària. Sí que és cert que aconsegueixen grans resultats. La primera temporada de Lakovic va guanyar l'Eurocup, sempre han entrat a la Copa, sempre han entrat al playoff, però sempre els hi ha faltat un punt de, ostres,
Són un equip més de, com es diu més aviat a l'NBA, de temporada regular i no de playoff. Exacte. Vull comentar un jugador que en la primera temporada de la CB va fer un strip al bàsquet Girona Fontejau, John Shurna, el 4 tirador que porta molts anys a les Illes, que bé, que en un obrir i tancar d'ulls et pot guanyar el partit. Sí, i encara no sabem gaire bé com és la seva mecànica. Sí. Jo crec que és de les mecàniques més rares de la Lliga, però el tio és capaç de ser diferencial. Des de la línia 3 veurem com ajusta sobre aquesta situació, perquè la veritat és que és un jugador que si el deixes entrar, si és un jugador que si els primers llançaments alliberats està còmode i els anota, és d'aquests que perillós, perquè si entra en ratxa, en dinàmica, te mata el partit ell sol. Continuant amb això que parlàvem dels dubtes, penso que és un equip que tindrà més una segona volta que no una millor, saps? La primera. Però bé, hi ha diversos jugadors que són molt importants, però també vull comentar un de nou que va jugar a les Olimpiades amb Puerto Rico, George Condit Quart, un jugador de 2'15", molt gran, que ajuda molt al rebot, que protegeix molt bé la cistella, però que no acaba de trobar el seu rol a la CB. I és una mica aquests dubtes que t'explico que no acaben de ser l'equip que segurament vol Jaka Lakovic. Sí, al final, quan incorpores un jugador així és perquè segurament condicionarà tot el que plantegis tant a nivell ofensiu com a nivell defensiu, en el sentit de és un jugador que al final et canvia aquesta planificació i segurament ell s'ha d'adaptar a tu, però tu com a equip t'has d'adaptar a ell, no? I al final és una mica el que per mi li falta a Gran Canària com a projecte, poder no tant fitxar peces com has fitxat ara Joe Thomason i fer que Brusino, per exemple, faci un pas al costat, sinó assentar les peces que ja tens, que són peces que saps que et funcionen, donar-los el pes de l'equip i fitxar complement. Però bé, nosaltres no som directors tècnics, al final decideixen ells, vull dir. Si te comentava dubtes d'un jugador, et comento un altre que ho està fent realment bé, Pierre Pelós. Te dic les estadístiques aquí fàcilment. Només ha jugat un partit de titular, 7,4 punts, 47% en tirs de 3, estem parlant d'un alè pivot, 4,7 captures i 1,4 assistències per partit. És vital conèixer la Lliga, i això amb ell es nota. Sí. I amb ell es nota, i al final és aquest perfil de 4 molt rocós, que pot atacar des de fora, que al final són perfils que en alguns esquemes són diferencials. I ja per acabar, passem al moment clutch. Moment clutch. A Gent de Bàsquet volem que els oients es sentin part del programa. Per això, cada setmana ens podeu deixar les vostres qüestions. Per fer la vostra pregunta només heu de contestar a les xarxes socials del programa, tant a Instagram com a X, tots dos amb l'usuari @GentDeBàsquet. Andreu, estàs preparat? Sí. Vale. Aquesta és meva. T'he fet una mica la trampa. Jugarem a ser una mica... Farem trampes i jugarem una mica a ser déus. Tirant enrere en el temps, no existeixen les lesions de Juan i Marcos i Sergi Martínez i veiem els partits de Granada, Madrid, Múrcia i Joventut de Badalona i Bilbao. Quants d'aquests partits s'haguessin guanyat? Jo crec. Si els anem recitant per ordre i així els aniré recordant una mica. Granada. Granada crec que no, aquell dia va sortir tot malament realment i era complicat que... Sí. Ostres, em sorprèn, perquè per exemple Sergi Martínez i Juan i Marcos tenen... Sí. No, però bé, m'agrada. Madrid, allà. Tampoc. És una tasca molt complicada. Sí. Múrcia, aquí Fontejau. Jo crec que sí. Sí, diguéssim ja la segona. Joventut de Badalona, a fora, a l'Olímpic. Aquesta és la difícil, Aquesta és la difícil, però et diria que sí, perquè a mi Joventut m'està deixant molts dubtes i crec que van tenir un partit, per marcador podia no semblar-ho, però relativament, que se m'entengui, relativament plàcid, relativament còmode. Girona no va donar la sensació de que en algun moment podés emportar-se aquell partit i crec que caràcter i perfil de Sergi Martínez i Juan i Marcos haguessin pogut equilibrar, inclús tenir una mica més d'opcions de victòria. O sigui, ja tindríem la tercera. Sí. I l'últim, de diumenge, Bilbao. També l'haguéssim guanyat. O sigui, aniria 4-3. Sí.
Ostres, canviaria molt, seria equip de playoff el bàsquet Girona. Home, és que jo crec que les lesions, segurament... Avui ha sortit la lesió de Ben Lammers d'Andorra, però si haguéssim de fer un rànquing d'equips ACB, no pel número de lesions, però sinó d'importància dels jugadors lesionats, jo és que crec que Girona entra fàcil al top 3 i ficaria Andorra i potser Madrid, però perquè Madrid ha tingut un gran número, però és que segurament jo m'imagino a Fotis Katsikaris planificant alguna cosa a nivell ofensiu i a nivell defensiu, i és que allà el número 1 devia ser Sergi Martínez a nivell defensiu i el número 1 o 2 a nivell ofensiu devia ser Juan i Marcos. Llavors... Clar, i no hem tingut en compte Juan Fernández. I no hem tingut en compte Juan Fernández, exacte. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Doncs fins aquí el 7è programa de la temporada. Ha sigut un plaer, Andreu. Gent de bàsquet és casa teva. Moltes gràcies per la invitació, Jan, i un plaer. I el programa és una passada, és molt bo. La gent de Girona i la gent de bàsquet necessita que es parli de bàsquet, així que felicitats per la feina i que pugui seguir molt de temps. Moltes gràcies. Som Gent de Bàsquet, som el programa on parlem només del bàsquet Girona i us esperem la setmana que ve al 92.7 de Girona FM o bé en format podcast quan vulgueu i des d'on vulgueu. Soc Jan Torrent i fins aquí el programa d'avui. Gràcies a tots i a totes.